Sants o a Passeig de Gràcia? Sí, que Passeig de Gràcia. Tu baixes a Passeig de Gràcia? Va. Has vist aquell Machu Picchu que hi havia? Doncs és com idèntic al paleta que va venir a casa meva. Treballen sense assegurances aquesta gent. És que Per això no m'agrada. a mi tampoc. Si fan xapuzes i tot. Una vegada em van venir a arreglar la instal·lació elèctrica. També venia un. Espanyola? Sudaca. Sudaca. Després aquell mateix venia amb un altre. I després aquell mateix es va portar 4 amigotes. Si t'explico el que ha fet en el pis a la meva àvia, madre mía. Va fer anar un cosí seu i es va dedicar pues, a pintar el menjador, però li va cobrar molts diners a la meva tieta, molts. Sí. Ostres, cotxes destrossats. Per aquesta zona pots comptar. Jo aquí vindré a pagar aquell nano, el Marvilell aquest. Potser. Ja t'enviaré una foto per email de com és. És un... El meu email està al Facebook, si vols. O te diré l'adreça i així pues, ja on pots trobar la seva foto i... Però a vegades quan el veig em venen ganes de vomitar. Com quan diuen ai, quina pudor. Pues mira, aquest nano quan el vegi ja li diré diverses coses. Perquè com que em va dir un dia que vaig anar-hi a un col·le on em vaig treure amb l'ESO, em va dir-me de cotxe, Renault 19 Chamare, d'aquests antics. I el dia següent, quan aquest amic meu de Granada m'ho va explicar tot el que em va dir, doncs em vaig posar a fer una fúria i vaig dir, cabrón, hijo de puta. I un amic meu que va rapat, que es diu Sergio Sánchez, pues ara viu a, no sé, viu a Mirallant amb el calaix. el calaix, com el que ha dit el Travis. Doncs viu a Olot perquè té problemes familiars i, bueno, i li va tirar, però gràcies a mi, li va tirar una pedra al cap i el capullo d'aquest Marvilella es va... estàs gravat, no? Tranquil, no passa res. Bueno, que ho senti, mira, és igual. Ja pot dir missa. Pues un cop va dir-me, em va dir, tu mereixes per les vegades que m'has dit Tolero i Seat i bueno. I jo li vaig dir-li, Marc, no creus que t'estàs passant una mica amb tots els companys? I em va dir, tu sí que t'estàs passant més que ells. Total, va venir un amic, bueno, vam fer a final de curs el 2010, abans que se n'anés, a informàtica li vam fer una putada d'aquelles grosses. Li vam ensenyar un Seat Toledo d'aquells, com la seva cara. I vam dir, Marc, mira, tu arrencant i fem fum al tubo d'escape. I bueno, i va dir, quan va veure el vídeo, va dir, Josecho, prou! Bueno, es va posar a fer un histèric que una mica més i li tira al terra. I era molt graciós perquè, bueno, i allò és una escala. I el que va desitjar... Barcelona, estació de Santa. Tercera parada, Barcelona, Sants. Correspondència amb línies 1, 3 i 4 de Rodalies. Metro. I trens de llarga distància. Tren con destino Barcelona, estació de Santa. Próxima parada, Barcelona, Sants. Correspondencia con líneas 1, 3 y 4 de cercanías, metro, servicios funcionales y trenes de larga distancia. Adéu, Marcel.